Pel que fa a la percepció de seguretat que tenen els ciutadans de Barcelona, és important assenyalar que tenim la nota més alta des de 1999, és un 6,2, podem dir que es confirma una tendència a la baixa en el número de persones que han manifestat ser víctimes d'un delicte. Tot i així, això no dona lloc al cofoisme, sinó tot el contrari. Ens anima a seguir treballant per intentar encara baixar encara més aquest índex de victimització.